Avui cuinarem una recepta de Nadal, gall dindi farcit. Remullem les prunes, les orellana i les panses amb una mica de vi ranci. Pelem les cebes i les pomes i les tallem a daus. En una cassola posem una mica d'oli i cuinem la ceba durant 5 minuts. Seguidament afegim la poma i les salsitxes i cuinem uns minuts més. Quan les salsitxes estiguin pràcticament fetes, afegim els pinyons i les fruites seques i cuinem tot junt un parell de minuts. Demanem a la nostra carnissera de Condis que ens netegi el gall dindi. Posem sal, pebre negre i canyella per dins i per fora del gall dindi. Farcim el gall dindi amb la barreja anterior. Cosim el gall dindi. Untem el gall dindi amb llard i oli. Afegim el vi ranci. Cuinem el gall dindi al forn durant 6 hores, a 160 graus. Durant la cocció l'anem ruixant amb el suc que es va creant. Quan el gall dindi estigui cuit, el tallem a porcions individuals i el servim.